L'arquebisbat de Tarragona obligarà les entitats religioses civils a una renovació directiva contínua. Això afectarà sobretot a les confraries de Setmana Santa. La institució eclesiàstica ha publicat un decret que limita els mandats de les juntes directives a 4 anys i es situa el màxim de mandats al poder en 2 de consecutius. Es podrà optar a un tercer deixant passar 4 anys. Això afectarà tant els càrrecs civils com els religiosos, també els que ja fa 8 anys o més que governen. La mesura entra, doncs, de ple al conflicte de la Puríssima Sang de Tarragona i acabarà amb l'etapa de mossèn Josep Caraltó com a màxim dirigent. Fins ara, el càrrec de sotsprefecte era indefinit i només podia ser nomenat o destituït per l'arquebisbe. El decret també provocarà renovacions en altres confraries amb presidents que fa molts anys que ocupen el càrrec.